Hola, bones, som Sara Bonet i Nerea Robles i estudiem a l'Institut Torre Roja. En un futur el que ens agradaria seria viatjar i conèixer el món. I res, el nostre treball es titula La conducta maternofilial i paternofilial dels goril·les en captivitat. Que, com bé ha dit la meva companya, ens agradaria conèixer el món i, per tant, també que tenint aquesta inquietud d'estudiar diverses espècies animals. Per això, el nostre treball es basa en estudiar la conducta materna i paterna de dues famílies de goril·les del Zoològic de Barcelona. La nostra hipòtesi principal, basada en la nostra pròpia experiència, era que creiem que la figura materna del grup té un paper més important en la criança dels fills que la figura paterna. I l'any que ve jo, per exemple, vull estudiar ADE o dret, alguna cosa així relacionada. I jo, que està molt relacionat amb el nostre treball, vull ser biòloga. I res, us esperem el dia 8 d'abril per la tarda al canal YouTube de l'Ajuntament. I així podeu veure si la nostra hipòtesi era correcta o falsa.